els treballadors de les empreses, alguns dels quals fan que la pròpia empresa millori, alguns dels quals, com els fundadors de YouTube, que tenen la idea, surten de l'empresa, creen una altra empresa diferent i desenvolupen la idea. I això és molt important saber-ho, és molt important tenir-ho en compte, perquè ens dona dues lliçons per dos estaments. Un, el polític. El polític el que ha de fer és facilitar, si volem que hi hagi un món d'innovació, si volem sortir de la crisi, el que hem de fer és facilitar, primera, que la gent tingui idees, i per tant s'ha de tenir un sistema educatiu en el qual els joves tinguin idees, però sobretot que s'implementin les idees. Tenir idees i posar-les en tesis doctorals i que se'n vagin a la biblioteca no serveix per res. Les idees s'han d'implementar i s'ha de crear un entorn, i és per això que actes com aquests són importants, actes com aquests, no el d'ara, sinó el de baix, on les empreses, es facilita que les empreses interaccionin, venguin, parlin, etc. Facilitar l'activitat empresarial ha de ser una política absolutament crucial a tots els nivells, des del nivell més alt, que potser seria l'europeu, fins al nivell municipal. Si volem sortir de la crisi, si volem crear ocupació, el que s'ha de fer és facilitar que els que creen ocupació, que són les empreses, o que són els treballadors que estan en una empresa que després surten i es fan la seva pròpia empresa, o els nens de la universitat que tenen idees i que se'ls ha i que l'han d'implementar, facilitar que tot això passi. Massa sovint el que passa és que l'entorn legal, l'entorn financer, l'entorn infraestructural no ajuda, i no només no ajuda, sinó que posa barreres. I això és un error. La segona lliçó que s'aprèn, i que també és important, és a nivell dels empresaris. La primera lliçó és pels polítics, la segona lliçó és pels empresaris. El món d'ara ja no és el món d'abans en el qual hi havia un empresari molt llest, que ho sabia tot i explicava a tots els seus treballadors com s'havien de fer les coses. 70% de les idees venen dels treballadors. Per tant, els mateixos empresaris, en els quals se'ls ha de facilitar la feina, ells han d'escoltar, han de treure mecanismes, han de fins i tot incentivar, crear mecanismes perquè els treballadors, els que estan en contacte amb els clients, els que estan en contacte amb els competidors, els que estan en contacte amb els subministradors, els treballadors de tot tipus són els que tenen la informació que molt sovint des de l'oficina central no es té. I per tant, és molt important quan un dissenya empreses modernes dissenyar mecanismes dintre de la pròpia empresa per escoltar, perquè si no s'escolten els treballadors, si no s'escolta el que estan en contacte constant amb el terreny, no només escoltar, insisteixo, sinó induir, incentivar, premiar en els treballadors que tenen idees, si no incentivem a que tinguin idees i escoltem les idees que venen, les empreses es tornen, s'assequen, deixen d'evolucionar, deixen de modernitzar i al final acaben tancant perquè hi ha altres que sí que evolucionen, que sí que innoven i que sí que fan que la cosa funcioni d'una manera dinàmica. I és per això, és per aquestes dues raons, perquè crec que les crisis sempre n'hi ha hagut, sempre n'hi haurà, les coses pugen, les coses baixen. La diferència entre els que tenen èxit i els que no tenen èxit no és els que tenen crisi i els que no tenen crisi, sinó els que saben reaccionar davant les crisis i els que miren de cara al futur, canvien les coses, les canvien bé i són capaços no de sobreviure, sinó de ressorgir com l'au fènix amb més força del que hi havia abans. I en aquest sentit m'agradaria donar tot el meu suport a totes les empreses que estan ara fent sacrificis i que estan exposant totes les empreses i totes les comercials, productors, etc., de qualsevol tipus que estan ara mateix exposant en aquesta fira, i és per això que crec que events com aquests que vivireu en els propers parells de dies són molt importants per l'economia i per tot el país. Moltes gràcies.
senyor Xavier Salamartín. Cada 1 de maig, cada 1er de maig, és una cita obligada aquí, com ha dit el president del Consell Comarcal, que a Berga es faci la fira a nivell no local, sinó comarcal. Una fira en què nosaltres podem mostrar tot el que és el nostre comerç, tot el dinamisme comercial de la nostra comarca i de la nostra ciutat, i a més ho mirem de fer també complementat amb activitats lúdiques per fer-ho el més atractiu possible. Ara sí que ens toca viure moments difícils, moments complicats, en el que aquesta dura situació acabarà. Com molt bé tothom diu del pronòstic, ningú sap, ningú encerta quan serà, però sabem que estem segurs que acabarà. I és el que nosaltres hem de facilitar, que, com deia, les administracions sobretot, hem de facilitar que quan això s'acabi no haguem de fer la feina, sinó que estiguem a punt per tornar a agafar la carrera i tornar a agafar la velocitat de creuer per això, per tirar endavant això. I sobretot, per això, des de les administracions hem de parlar i hem de treballar per modernitzar les instal·lacions i les infraestructures del nostre polígon comarcal, del nostre polígon de la Vall d'An, també del comarcal que ara ha de començar, que avui es presentarà, però també hem de treballar perquè la formació professional de la nostra gent, dels nostres joves, sigui una formació professional de qualitat. Buscar solucions alternatives amb el tèxtil, com en aquests moments s'està treballant des de determinats estaments, i unir esforços, sobretot entre municipis i entre diferents sensibilitats o ideologies polítiques, perquè la comarca és única i en aquest sentit és el que nosaltres i els polítics en aquest moment estem treballant perquè això sigui una realitat. Hem de creure sobretot en les nostres possibilitats, en les possibilitats de la nostra ciutat i la nostra comarca. Nosaltres som els primers a desmereixer sempre la nostra ciutat, som els primers a desmereixer les nostres possibilitats, i si nosaltres no creiem en nosaltres mateixos, difícilment aportarem idees i innovarem, com ens deia el professor Xavier Salamartín. Jo acabo, agraeixo la col·laboració i la presència d'aquí de tots, de l'hereu, de les Covilles, de la dama d'honor, que avui tenen l'honor d'estar aquí amb nosaltres, sobretot de l'esforç que fan els expositors. Sabem que en situacions complicades costa ser valents i dir jo vull ser present a la fira i vaig a totes, com en aquests moments ens està passant, agrair l'esforç que s'està fent, i no vull passar de felicitar a tothom i cada una de les persones que ha col·laborat, que està treballant en l'àrea de promoció econòmica, perquè aquesta fira, i com ja estem acostumats, que aquestes grans fires que es fan a la nostra ciutat i a la nostra comarca sigui un èxit a casa nostra. Per tant, acabo, desitjo a tothom una molt bona fira 1 de maig per aquest cap de setmana. Moltes gràcies. I ara sí, em permeteu, dono la paraula al Xavier Salamartín perquè em doni inaugurada la fira. Sí. S'hauria de dir el folclore. Declaro inaugurada la Fira de Maig 2010. Convidem a tots a donar la volta per la fira, com ja és habitual, i fem la passejada. Gràcies.